Entrada al diari de bord. Data estel·lar desconeguda. En el silenci infinit del cosmos, cada decisió, cada trobada i cada reflexió es converteixen en part d'una història més gran. Aquest és un registre de moments que han definit a bona part de la galàxia. Registres ja escoltats, però que encara han de ser gravats. Naveguem per sistemes desconeguts per a obtenir més coneixement en la vastitud de l'espai i el temps. Desplegueu les vostres ments i deixeu-vos guiar per la immensitat de l'univers, arribant allà on no ho ha fet mai ningú. Així comença una nova entrada del diari del capità. Des de sempre, la humanitat s'ha preguntat: estem sols a l'univers? I si no ho estem, què passarà quan fem el nostre primer contacte amb una civilització alienígena? A Star Trek, aquest moment és fonamental per la flota estel·lar i la Federació Unida de Planetes. Però establir contacte amb una espècie alienígena no sempre és fàcil, ni segur. Per això, i per aportar una mica de llum a l'univers de la matèria, des de Star Trek en català hem volgut explicar què és un primer contacte. I comencem pel primer contacte més famós, el més transcendental a l'univers de Star Trek. El 5 d'abril de 2063, els humans van fer el primer vol warp, més ràpid que la velocitat de la llum. I gràcies a aquesta gesta, produïda pel doctor Zefran Cochrane amb la seva nau Fènix, es va produir el primer contacte entre humans i vulcanians. Déjeme confirmar que le he entendido correctamente. Comandante, ¿un grupo de criaturas cibernéticas del futuro han viajado a través del tiempo para esclavizar a la raza humana? ¿Y ustedes vienen a evitarlo? Exacto. Joder, qué heroicos. Vamos a demostrárselo. ¡Geordi! Ahí está. Venga. Preciosa. Muy bien, eche un vistazo. Vaya, vaya, vaya. ¿Qué tenemos aquí? Me encanta fisgonear. Menudo truco. ¿Cómo lo hace? Es su telescopio. Es nuestra nave, el Enterprise. ¿Y Lily está ahí arriba? Así es. ¿Puedo hablar con ella? Sin saber por qué hemos perdido contacto con el Enterprise. ¿Y qué es lo que quieren que haga yo? Sencillo. Que mañana realice su vuelo espacial como había planeado. ¿Por qué mañana? Porque a las 11 en punto una nave alienígena pasará por este sistema solar. Alienígena, o sea, extraterrestre. ¿Más chicos malos? Chicos buenos. Es un vuelo de reconocimiento. No tienen interés en la Tierra. Demasiado primitiva. Oh. Doctor, mañana, cuando detecten el rasgo hiperespacial de su nave y comprendan que los humanos han descubierto cómo viajar más rápido que la luz, decidirán alterar su rumbo y contactar con la Tierra aquí. ¿Aquí? En realidad será allí. Es uno de los momentos clave de la historia de la humanidad, doctor. Usted logra su primer contacto con alienígenas y después de eso, todo empieza a cambiar. Sus teorías sobre el motor de curvatura permiten que se construyan naves estelares y que la humanidad empiece a explorar la galaxia. Y eso une a la humanidad de un modo que nadie imaginaba posible, cuando se dan cuenta de que no están solos en el universo. La pobreza, la enfermedad, la guerra, todo desaparecerá en un plazo de 50 años. Pero si usted no realiza ese vuelo mañana por la mañana, antes de las 11:15, nada de eso ocurrirá. Aquest primer contacte va significar l'inici d'una nova era pels humans, però no sempre ha estat així. Per entendre els primers contactes i la seva importància, primer cal parlar de la primera directriu. En Landro. No hi ha cap Landro, capità. Almenys en el sentit humà. Vostè pensa el mateix que jo. Senyor Spock, l'hem de desconnectar. Senyor. En Landro ha de morir. Capità, la nostra directriu primera de no interferència... Es refereix a una cultura viva que creix, diria que és el cas?
Aquesta, com diu el seu nom, és la principal regla de la Federació Unida de Planetes i l'hereta, precisament, del primer contacte amb els vulcanians. Els vulcanians ja seguien aquestes directrius. La primera directriu ha tingut diversos noms al llarg de la història. A l'època d'Enterprise, la sèrie original o Strange New Worlds en deien l'Ordre General 1. Però no sempre, perquè és en aquella època, la de Strange New Worlds i en endavant, o la nova generació, quan el nom canvia a primera directriu o directiva primera o primer manament en els doblatges al català. Mirin, el primer manament té diverses funcions, una de les quals és protegir-nos, evitant que les nostres emocions enfosqueixin el nostre raonament. La primera directriu és importantíssima perquè estableix que la Federació no pot interferir en el desenvolupament d'altres cultures, tot i que, com també expliquen, això no sempre ha estat així i molts capitans de la flota estel·lar se la salten quan ho creuen convenient. ¿Cuál es la Orden General 1? Ninguna nave interferirá con el desarrollo de ninguna forma de vida o sociedad alienígena. Sí, una ley importante. Tanto que ahora la llaman la primera directriz. Corrígeme si me equivoco. Sí, es correcto. En 2246, al mando del Enterprise, alertó a los perricanos, una sociedad precurvatura, de que una lluvia de meteoros golpearía el planeta de forma apocalíptica. ¿Lo hizo siguiendo la Orden General 1? Eso era distinto. 2248 envió a su oficial científico al planeta Narel, aún en desarrollo industrial, para resolver una sequía que los extinguiría, con tecnología de la Federación. ¿La estaba siguiendo entonces? Protesto, irrelevante de nuevo. Habría muerto todo un planeta. Y cuando aterrizó en el planeta hostil Manus II, sin su oficial de seguridad, decidió revelarle su nave a la cultura precurvatura de los Ohar. ¡Protesto! ¿La seguía entonces, almirante? Letrada, le recuerdo que no estamos juzgando al testigo. Almirante, parece que las leyes de la flota estelar solo se aplican cuando un capitán decide que se haga. I això passa massa vegades, tantes que fins i tot a Lower Decks acaben destacant que, de forma irònica, la primera directiva és més aviat el primer suggeriment, perquè de vegades a Star Trek sembla que a la gent, més que obligats, només se'ls suggereixi seguir-la. Val a dir que la primera directriu s'aplica sobretot al primer contacte amb cultures que encara no han desenvolupat la tecnologia de viatge interestel·lar. Ara, senyor Laforge. Sí, senyor. Què és? Què és allò? És un lloc des d'on miren la vostra gent. Però per què? Per poder estudiar la vostra vida. Continuï, senyor Laforge. Picard, per què una gent tan avançada vol aprendre de nosaltres? Abans érem com vosaltres. Estudiar-vos és entendre'ns a nosaltres mateixos. Però per què us amagueu de nosaltres? Perquè la seva presència ens afectaria. Com em va afectar a mi. La nostra llei suprema diu que no interferim en altres cultures. Llavors, revelar-vos va ser un accident. És clar. I ara hem de marxar. Per què? Ens podeu ensenyar tantes coses? Però és que això també seria interferir. Heu d'avançar a la vostra manera. I de vegades els primers contactes no van tan bé com s'esperaria. Però canceller... Mira, això va en contra de totes les meves creences. Però la meva gent no està preparada per acceptar el que representen. Tot el que ha passat a l'hospital ho demostra. I en Carola n'és la millor prova. Hem d'anar més a poc. Els hem de donar temps als que són com ell d'arribar al present abans de poder avançar cap al futur. La nostra gent ha d'estar preparada per a altres contactes. El programa s'haurà de retardar. Dedicarem més recursos a l'educació i al desenvolupament. Hem d'estar molt més preparats. Canceller, no hi estic gens d'acord. Ja ho sé. Capità, vostè va dir que si li demanava que se n'anés, se n'aniria sense discussions. Ho sento, però és el que li demano. Doncs... la decisió és seva, canceller. Però he de dir que em sap molt de greu no tenir ocasió de conèixer millor la seva gent. Som bona gent, amb un bon potencial.
Un cop travessem la porta de l'espai, haurem de renunciar a aquesta presumpció de creure'ns al centre de l'univers. Però ara no és el moment. Val més que conservem la nostra dolça candidesa. Com ho mantindran secret si hi ha tanta gent que ha vist i ha sentit tantes coses? Seran històries que s'explicaran durant molts anys. Una nau que va fer emissions, un estranger que va estar presoner dels metges, i se'ns acusarà de conspiració. Alguns testimonis explicaran el que saben i la majoria se'n riurà. I tornaran a escoltar ficcions més interessants als telenotícies de cada vespre. Cregui'm, ja els passarà. I d'altres vegades la Federació es veu obligada a fer un primer contacte per accident, perquè les circumstàncies els obliguen. Doctor, ¿era consciente de que la disipación de la atmósfera no se podía detener? ¿Qué esperaba conseguir al ayudar a esa gente? Estaba intentando darles un futuro. Mi propuesta es que instalemos un escudo atmosférico en el planeta. Podemos camuflar el equipo igual que mi puesto de observación. Nadie lo encontrará. No lo dirá en serio. Desde luego. Sé que solo habría atmósfera en una zona limitada de la superficie, pero sería suficiente para salvar una aldea. No tengo intención de agravar lo que ya ha hecho volviendo a infringir la directiva primaria. Capitán, los boralanos tienen una cultura rica y hermosa, una profunda vida espiritual. Merecen una oportunidad de sobrevivir. ¿Y no era esa la verdadera intención de la directiva primaria? ¿Permitir que las culturas sobrevivan y evolucionen? No exactamente. La directiva primaria pretendía asegurar la no interferencia. ¿Pero no estamos interfiriendo de todas formas? Si no hacemos nada, tomamos la decisión consciente de dejar que mueran. Exacto. Tenemos el poder de salvar a algunos. Solo tenemos que ejercerlo. Hemos jurado defender el principio de la directiva primaria y mientras eso no cambie no podemos emprender ninguna otra acción. ¿Ha quedado claro? D'altra banda, per fer un bon primer contacte és imprescindible tenir una bona comunicació. La flota estel·lar disposa d'una eina essencial per fer-ho, el traductor universal. Aquest ha permès durant més de 2 segles que els tripulants de les naus primer i tots els membres de la Federació després puguin entendre's fàcilment amb altres espècies, malgrat parlar idiomes diferents. Però tot i així, no sempre és prou fàcil. Es alienígena, seguro, y creo intuir su propósito. Ilumínenos, alférez. ¿Es una tarjeta de visita? ¿Con instrucciones para enrutar una llamada subespacial? ¿Podría contactar Nyota? Puedo intentarlo, señor. Recibo imagen. ¿Cómo quiere que procedamos, señor? Primer contacto alienígena. Póngalos en pantalla, por favor. Hola. Saludos. Capitán Christopher Pike, de la nave Enterprise de la Federación. ¿Con quién hablo? Me llaman Amarillo. Soy de Kerkhoff. ¿Me ha llamado? Claro, sí. Perdón. Amarillo. Hemos llamado por lo de nuestra lanzadera. El accidente. Se aplicaron remedios según nuestras leyes. No es necesario mantener más contacto. Nosotros no conocemos sus leyes. Su nave impactó contra nuestro túnel de transporte. En caso de accidente debe repararse el daño. Se hizo con éxito. No es necesario mantener más contacto. Claro, pero repararon a un tripulante. Había presentes 2 seres que no coincidían. Uno estaba dañado, pero tenía instrucciones confusas. ¿Instrucciones confusas? ¿Se refiere a Spock? Se aplicaron remedios. Los seres ya coinciden. ¿Los seres están vivos o muertos? Bueno, están vivos, pero... Entonces se aplicó remedio. No hace falta agradecerlo. No es necesario mantener más contacto. I d'altres vegades requereix també d'enginy per part de les persones, com va passar amb els tamarians. M'estimaria més una solució pacífica. Si això ho poguéssim arreglar parlant, seria molt millor. Per desgràcia, això no és tan senzill. Què ha descobert? Sembla que l'estructura egoica dels tamarians no permet el que normalment entenem per una identitat pròpia. La seva capacitat d'abstracció és elevadíssima.
Sembla que es comuniquen amb una imatgeria narrativa amb referències als individus i als llocs que apareixen a tots els seus relats mitohistòrics. És com si jo us digués... Julieta, al balcó. Una imatge d'amor. Exacte. La imatgeria ho és tot pels tamarians. Expressa els seus estats emocionals i els seus processos mentals. És com es comuniquen i és com pensen. Doncs si sabem com pensen, ens hi hem de poder comunicar. No, comandant. La situació és semblant a la de conèixer la gramàtica d'una llengua, però no saber-ne el vocabulari. Si jo no sabés qui era Julieta o què hi feia en aquell balcó, la imatge no significaria res per mi. Correcte. Per exemple, sabem que Darmok era un gran heroi, un caçador, i que Tanagra era una illa. Però res més. Sense els detalls no ho podem entendre. Ara seria necessari conèixer les històries d'on els tamarians treuen la imatgeria. I tal com estan les relacions ara mateix, no seria fàcil. Darmok i Jalat a Tanagra. La nostra situació és semblant a la seva. Això ho entenc. Però necessito saber més. M'ha de dir més sobre Darmok i Jalat. Expliqui'm. Va fer servir les paraules Temba als braços estesos quan em va donar el punyal i el foc. Vol dir donar, això? Temba, els braços estesos. Darmok, expliqui'm més coses de Darmok. Darmok a l'oceà. Finalment, val a dir que els primers contactes no sempre acaben bé. De vegades hi ha espècies que són xenòfobes, d'altres simplement no estan interessades en tenir relacions amb veïns de la galàxia. I d'altres, com va ser el cas dels Borg, només busquen conquerir d'altres espècies per aconseguir aprendre sobre elles, independentment del que allò costi. Com que el seu poble va contactar amb els Borgs, he demanat a la Guinan que assisteixi a la reunió. Vostè ja sap què va passar a la sala de màquines. Sí. Què va passar entre el seu poble i els Borgs? No hi era, personalment. Però, pel que m'han dit, van entrar al nostre sistema i quan se'n van anar no va quedar gairebé res del meu poble. Guinan, si són tan agressius, per què no han atacat? Ho haurien pogut fer perfectament. No actuen individualment, no ho fan mai. Quan decideixen venir, venen tots de cop. No fan res a poc. Llavors, el primer contacte ha estat per recollir informació. Sí. Com els podem dir que no som una amenaça? Impossible. Almenys jo no sé que ho hagi fet mai ningú. Capità, rebem un missatge. En pantalla. Aquí el capità Jean-Luc Picard de la... Hem analitzat les seves capacitats defensives i sabem que no poden contraatacar. Si es defensen, seran castigats. Consellera. No tractem amb una ment individual. No tenen un líder únic. És la suma de totes les seves ments. Això ha de tenir gran avantatge. Sí, un líder únic es pot equivocar, cosa que és més difícil en un conjunt. Picard! Picard, està segur que no vol que m'enroli a la seva nau? Capità, els Borgs ens han llançat una mena de raig tractor. Ara venim.
Informi, tinent. El raig afableix els blindatges. Sense blindatges, estem indefensos. Fugim a 8 impulsos. En marxa. El raig ens reté, senyor. Augmenti la potència. El blindatge s'afableix. Perdrem el blindatge d'aquí a 20 segons. Marquin la font exacta del raig tractor. Apunti els projectils. Projectils apuntats. Foc! Continuen retenint-nos. Blindatge nul, senyor. Una mena de raig làser actua a la secció frontal. Està serrant-nos com un rostit. Utilitzin tota la força que calgui. Eliminin aquest raig. Dispari quan pugui. Torni, senyor Worf. Raig tractor anul·lat, senyor. El camp de força manté la nostra integritat. Informe dels danys? Ja arriba, senyor. Les sales 27, 28 i 29 de la secció 46, destruïdes. Baixes. 18 tripulants desapareguts. I en qualsevol cas, i malgrat els riscos, els primers contactes són i seguiran sent una eina essencial a Star Trek per a l'entesa pacífica entre diferents espècies. Els humans s'esforcen molt des del principi en què els primers contactes surtin bé i són, en essència, la raó de ser de l'exploració espacial, que és, al cap i a la fi, la principal missió de la flota estel·lar i la Federació, i una font inesgotable d'arguments i debats per alguns dels millors capítols de Star Trek des dels anys 60, història que, per cert, seguirem repassant a Star Trek en català. Ja no és qüestió de si en Data va fer malament o per què ho va fer. El dilema existeix. Hem de comentar les opcions i, sisplau, parlin obertament. No hi ha cap opció. El primer manament no és qüestió de graus. És un absolut. A mi em costa d'entendre aquesta rigidesa. Em sembla freda i fins i tot una mica covarda. Doctora, estic segur que no era el que volia dir el tinent, però en situacions com aquestes hem de ser cautelosos. El que fem avui pot afectar profundament el futur. Si poguéssim veure tots els resultats possibles. Seríem déus, però no ho som. Si hi ha un pla còsmic, no és el súmum de l'arrogància pensar que podem o hem d'interferir-hi? Llavors què hem de fer? Deixar que els dramans morin? Crec que és una posició a considerar. Consideri-ho considerat i rebutjat. Si hi ha un pla còsmic, no en formen part, també. La nostra presència en aquest lloc i moment podria formar part del destí. Exacte, i aquest pla podria ser que hi interferim. Això elimina la possibilitat del destí. Però, comandant, els dramans no són tema d'un debat filosòfic. Són un poble. Llavors fem una excepció per evitar que morin. Sí. I seria la mateixa situació si fos una epidèmia en lloc d'una calamitat geològica? Totalment. I una guerra. Si un conflicte endèmic mata milions, interferim? Bé, tots estem una mica menys segurs dels nostres principis morals. I si no es tracta de morts, si un govern opressiu esclavitza tot un poble. Mirin, el primer manament té diverses funcions, una de les quals és protegir-nos, evitant que les nostres emocions enfosqueixin el nostre raonament. Les meves emocions hi estan implicades. L'amiga d'en Data morirà. Això és important. Per en Data. I això invalida la meva emoció? I si els dramans ens demanen ajuda? Sí. Aquestes transmissions es poden considerar un crit de socors. Això és un sofisme. I això pot ser una excusa. Trobo que estem ballant sobre la corda fluixa. No pot demanar ajuda a algú que ni tan sols coneix.
Em coneix a mi? Quin cercle més perfectament viciós. Deixarem que la sergenca mori, oi que sí? Data, vull que no es comuniqui més. Amb Drema 4 és un ordre. Aïllant la freqüència. Data? Data, on ets? Per què no contestes, que estàs enfadat amb mi? Contesta'm, sisplau, tinc por. Data, on ets, Data? Esperi. Data. El murmuri de la fosca s'ha tornat un prec. No ens en podem desentendre. Missatge final pel Consell de la Federació. És difícil resumir en un registre de pocs minuts, però espero que aquesta entrada al diari del capità arribi algun dia a bones mans. Que serveixi per esclarir els misteris d'aquest cosmos i ens ajudi a desxifrar les claus dels misteris més profunds d'aquest meravellós univers. Fins a una propera entrada del diari de bord.